acompañarnos esta noche, en nombre del Club Náutico de Salou les damos la más cordial bienvenida, sobre todo a los representantes de la Junta Directiva. Tenemos al señor Godofredo Domínguez, presidente, al vicepresidente, señor Antonio Foz. Bienvenido también al artista que hoy nos enriquece en nuestra sala, al señor Apellanis, al señor José María Cadena, crítico de arte y periodista. Esta noche inauguramos una nueva exposición, pero a la vez también inauguramos la nueva temporada 2008 de esta sala de exposiciones, donde durante este tiempo han pasado virtuosos artistas presentándonos diferentes propuestas, diferentes estilos, atendiendo a la iniciativa de este club de abrir un espacio para el arte, para la cultura, y en apoyo a nuevos, pero también, como es el caso, de consagrados artistas. Bona nit a tothom. Jo, doncs, confesso que em falten per saber moltes coses i això és el que em dona l'alegria de viure. Una de les coses que no coneixia era aquesta sala. I llavors he de felicitar el Club Nàutic de Salou, no només per les seves instal·lacions, no només pels serveis que tenen, el servei dels que naveguen, no? Sinó per haver encertat a fer aquest espai, un espai ampli, molt digne, i que dona categoria no només al club, sinó també a la població. Amb els quadres d'unes mides, mitjanes, vostès advertiran que hi ha el sentit de l'espai, el sentit de la visió del paisatge, en alguns casos, però també dels llocs, que poden ser unes places, que poden ser uns ports marítims, esportius, que pot ser qualsevol cosa d'aquí, o per exemple la plaça de Montblanc, on ell i jo vam conèixer més en ocasió d'unes interessants reunions que hi ha allà amb la Quarema. Conviden una sèrie d'artistes i llavors els artistes pinten de nit i de dia. Sobretot veiem que la llum és un conjunt de vibracions, que aquestes vibracions es resolen amb uns determinats colors i que aquests colors ajuden a formar el cos, la visió de les coses tal com són. Llavors, ell sap, recordant alguns quadres, vostès ho veuran, que hi ha aquesta vibració més patent, contemplant unes oliveres, per exemple, que hi ha aquella cosa que dius aquí, aquestes oliveres van vivint, aquestes oliveres a més tenen un color blau, un color de creixença, que hem nascut ja abstraient i no sabem que és al revés. Nosaltres hem vist les coses i després hi traiem conseqüències. Nosaltres hem vist ja des que hem començat a obrir els ulls i a començar a enfocar, que les coses tenen una consistència i l'invent que hi ha de les persones, o aconsegueix, em sembla que el tinc aquí darrere, presentar com hi ha l'activitat dels tintorers, com van agafant amb les grans tines fetes al terra, van agafant els diferents colors per anar fent les peces de tela que després vestiran, les peces de tela amb uns colors forts. Bueno, ya sé que no es el sueño de los pintores hablar en público, pero me parece que es para Brianni, que va a decir algo ahí para nosotros. Bueno, buenas tardes, o buenas noches. Agradecer la presencia de todos ustedes a la exposición. Espero que les guste. Agradecer la presencia del señor Cadena y de la Junta Directiva, con su presidente al frente. Y bueno, que espero que les guste la exposición. Como lo mío no es hablar, que es pintar, pero haber hablado con la pintura, bien. Gracias.
Pedimos la palabra al señor presidente para hacer el acto oficial de inauguración. Bueno, yo simplemente, en primer lugar, felicitar al artista por su gran pintura que me ha impresionado mucho. Te felicito, Alpañez. Aún recuerdo cuando éramos pequeños, en Reus jugar por las calles y correr las calles. Y agradecer a todos ustedes la presencia y el acompañamiento que le están haciendo y declarar inaugurada la exposición. Muchas gracias a todos.